En José Luis Soler és una de les persones més enteses sobre el món del catarisme. Entre d'altres coses, és tècnic turístic i director de l'empresa Servitud, encarregada d'edició de llibres, gestió cultural i dinamització local. Comissionat de turisme de Camins dels Càtars, que té l'objectiu de crear un nou itinerari cultural europeu que enllaci des de les comarques del nord del País Valencià fins a Montsegur. L'objectiu és crear un camí semblant al que podria ser una mica el camí de Sant Jaume, que més o menys tothom coneix, però lligat al tema dels bons homes del catarisme, que es traspassaria des del nord del País Valencià, tota Catalunya i el departament de la Direcció. I estan amb l'objectiu de crear, si no han creat ja, l'Associació Europea Camins dels Càtars, precisament per a difondre aquesta iniciativa cultural, per rebre els màxims suports possibles i per tal d'aconseguir el dictamen positiu per part del Consell d'Europa. Una frase que jo crec que és molt interessant, perquè això que està escrit en una transcripció inquisitorial que li van fer a Pamies, al Pere Mauri, i ell ho diu en el seu occità, que jo ara ho diré en la versió catalana, «Soc i seré pastor, el meu destí és vagar per muntanyes i valls. Tenir per tot arreu companys i amics i amigues que canvien, evidentment, van canviant, i fer el bé a qualsevol home sense preguntar-se en què creu». Això, quan ho diu davant d'un inquisidor, amb un interrogatori que sabia que s'acabava la vida, segurament aquell inquisidor devia quedar molt sorprès. Va dir, però què m'estàs dient? Què m'estàs dient? Perquè evidentment l'inquisidor el que volia eren noms, llocs, persones que per poder delatar-los, perquè havia una casa de bruixes, perquè poder agafar amb un perfecte tenia molt valor. Inclús la Santa Inquisició es van filtrar a la Corona d'Aragó per detenir l'últim perfecte conegut, el Belibaste, molt amic de Pere Mauri. El Víctor Amela, que en va fer el pròleg d'aquest llibre, ell diu, que estic totalment d'acord, revolucionari, Pere Mauri, subversiu, transgressor de debò, heretge més enllà de tota heretgia, únic, avançat del Renaixement i més modern que la il·lustració que portarien els segles posteriors. Fer el bé i no preguntar en què creences. Vista la seva declaració, jo em proclamo catecúmen de la religió del gran Pere Mauri, el principal sant civil de la meva devoció. Si això Víctor Amela, en tot el que ha estudiat del tema del catarisme, diu de Pere Mauri, en el moment que començava a llegir la història de Pere Mauri, pràcticament qualsevol de nosaltres es donarà compte que era un personatge extraordinari i que, curiosament, un dels elements claus també del catarisme, que està a Morella, amb un dels murals medievals més impressionants que tenim al convent Sant Francesc, allí, en part, amagat, molt amagat, dintre del que és l'arbre de la vida, està amagat la famosa frase, que jo crec que resum una miqueta la història també d'aquests bons homes, que és la pregunta de on està el meu tresor. Aquell famós tresor dels càtars que va arribar, o que va sortir de Montsegur i que se va expandir o es va anar amagant el territori i que també en part lliga amb el Sant Grial, perquè també diuen que el Grial i el tresor dels càtars podries divertir perfectament o convertir perfectament en un punt de trobada.
I realment tota la informació que tenim, la majoria venen de les actes inquisitorials que havien estat, com diu el vídeo, durant molt de temps amagades al Vaticà. Com heu pogut reconstruir, sense fer spoilers, com heu pogut reconstruir una mica la vida d'en Pere Maurín? Perquè clar, la història ja saps que també l'escriuen els guanyadors. També tenim la cosa de que les actes inquisitorials fins a quin punt són verdaderes i fins a quin punt no. En Wilfred i tu haureu tingut una feina descomunal, per dir-ho així, per poder resseguir des de Montellú, que ell fuig perquè hi ha una persecució de la Inquisició que arriba allà, i gairebé a tota la població, per no dir tota, la població de Montellú és acusada, se'ls fa judicis, ell hi fuig. Com heu pogut recomposar una mica la seva història? I també la història de la comunitat, una comunitat presidida una mica per Guillem de Vilasta, l'últim perfecte càtar. Ha estat fàcil, difícil per a Wilfred i tu? És difícil el tema, i és un tema que, com dic, la història no està acabada, i per això este llibre és la segona edició, però és un llibre renovat, vull dir, no és el mateix que el primer, i segurament una tercera edició haurà novetats. Tenim a nivell documental el que tenim, que són les actes inquisitorials, que ja han sigut traduïts en francès, i que ara s'estan traduint també amb la versió catalana, perquè en la traducció francesa hi ha uns errors de toponímies, de paraules, i que això ho està fent el Centre d'Estudis Càtars, a través de l'equip del Eduard Berga, i és el que aquestes actes sí que ens donen una base exactament de lo que va ser Pere Mauri, de on va passar, on va viure, alguns moments importants de la seva vida, algunes anècdotes, que si llegiu el llibre són molt singulars, de com salva a una noia perquè l'acusen de que pot delatar els càtars. Ell prefereix, però mireu la importància de Pere Mauri, ell prefereix, inclús juga, la supervivència del catarisme en el territori, en aquest cas, de la Terra Alta, a salvar una noia. Perquè solament aquella noia va descobrir que la seva mare era càtar i com estava una miqueta, no estava molt bé, ho volia dir a la població, i ell va anar allà a dir no, perquè la volien matar la família, perquè en alguns casos també per salvar a vegades la comunitat, la crueltat també arriba a la crueltat tan gran de matar una innocent, una noia, per molt que volgués delatar-te. I va aconseguir que aquella noia no la matessin, se la va portar a un altre poble, a una altra família, i va salvar la comunitat i va salvar a la noia. Simplement aquests detalls, que n'hi ha diversos, també amb el Belibaste, i també quan tracta amb els senyors, perquè ell tracta molts senyors molt importants, arriba a ser pastor del Cervelló. El Cervelló era com els Montcada, era una mica com els Mèdicis a Catalunya, té ple de castells, el castell de Bagà, després també va tenir també